Anirà sobre l'acompanyament a infants i joves. L'objectiu dels vespres de mètode és que puguem aprofundir, donar voltes sobre com estem duent a terme el nostre mètode, el mètode escolta, però que d'alguna manera puguem tenir inputs de diferents professionals que treballen ja sigui en l'àmbit de l'educació o en altres àmbits que ens pugui ser interessant, poder fer un aprofundiment i en tot cas és responsabilitat nostra o emplacem a tots i totes a poder agafar aquestes idees que ens traslladen i veure com d'alguna manera les podem traslladar al nostre dia a dia als agrupaments i al nostre dia a dia a les associacions. Nosaltres som el grup de mètodes, som les persones que ens estem encarregant de liderar tot el que és el treball de mètode a nivell del procés i la proposta és aquesta, anar fent vespres de mètode que ens enriqueixin i que ens serveixin per l'escoltisme. És un plaer tenir aquestes 4 ponents amb nosaltres. Us presentarem d'un en un i faran una petita breu introducció, després començarem a llançar preguntes perquè dialoguin i després podreu també vosaltres afegir-vos amb les preguntes i també a través de les xarxes socials. Comencem amb Pau López. El Pau López actualment és professor dels estudis de grau de formació del professorat i màsters a Blanquerna, però la seva llarga trajectòria de més de 25 anys d'experiència docent, de direcció en diferents centres educatius, de primària i secundària, formació professional i com actualment a la universitat. A nivell escolta, l'origen és l'agrupament Escolta i Guia Montserrat Xavier, com a nen, com a cap, però després va estar implicat a la demarcació i com a responsable pedagògic del moviment, en concret de Minyons, però desenvolupant projectes de tot tipus i també, per exemple, juntament amb escoltes catalans, etc. Assessoraments i formació a diferents nivells, tant l'escolta com l'entorn educatiu formal, i una de les coses que ens ha regalat els últims anys és un llibre que es diu Espais d'aprenentatge i que tant per l'escoltisme com pel món de l'educació ha estat un plaer poder llegir-lo. Teva la paraula. Bé, moltes gràcies per la invitació d'aquest vespre. A veure, tal com deies, doncs he tingut l'ocasió i la sort de poder estar molts anys a l'escoltisme com a cap i responsable, però al mateix temps a l'escola i també a la universitat. De tal forma que jo lligo les coses que hem après dintre del CAU o quan fem la formació o a l'escola de primària o secundària, batxillerat i tal, i a la universitat, que és el que ara em dedico més especialment. Però com estic en contacte, com porto entre altres coses el màster de professorat de secundària, doncs resulta que aquesta gent del màster, que són gent que han acabat un grau, una llicenciatura, algú de vosaltres potser l'està fent, doncs a més, alguns d'aquests que tinc allà són caps d'agrupament, o excaps, o caps actualment i tal. Per tant, seguim en contacte amb tot el món educatiu. Llavors, si una cosa m'interessa a mi, després de valorar com un tema primordial a la meva vida personal, el tema de la vida dintre l'escoltisme, dintre el CAU, dintre l'agrupament, fonamental, doncs m'agrada relacionar tot el que hem après, tots nosaltres, i el que estem aprenent en l'entorn, diríem, del CAU, de l'agrupament, de l'escoltisme, relacionat amb el que seria tot el tema de l'educació formal, secundària, escola i universitat, que és on em dedico ara els últims 23 anys que porto a la facultat. És indissociable. Llavors, quan ens vau proposar aquest tema de l'acompanyament, vaig estar mirant també l'última, la primera, taula, vull dir, taula que vau fer l'altre dia, que ha dit l'Eduard i tal, i clar, el tema principal, en genèric, és el tema de l'educació. Quan parlem d'acompanyament estem parlant d'educació. En lloc de donar receptes, receptes no en dona ningú, però més que parlar molt més concretament de l'acompanyament, la meva aportació, aquests 10 minuts, seria en entorn més genèric de l'educació, encara que al darrere hi ha l'acompanyament. Potser després els meus col·legues concretaran més que jo seré més dispers. Però per no dispersar-me massa, si hagués fet un PowerPoint o un Prezi, que ara fem un Prezi que es mou més, bé, doncs fem un PowerPoint o el que sigui, doncs hauria posat 6 punts aquí, però no els hem portat, encara que potser hauria sigut interessant, però en 10 minuts millor que no. Llavors, 6 punts per parlar o per presentar-vos, 6 idees, sense aprofundir-les, 6 idees per després parlar-ne. Primera idea és
una mena de lema que faig servir aquest any amb els profes, diríem, els que volen ser educadors i que procedeixen de més molt diversos, d'enginyeries, també psicologia, pedagogia, però també enginyeries o arquitectures, per exemple, que es volen dedicar a l'educació i que no han sentit parlar gaire de mètode i pedagogia i tal, i en canvi són uns entusiastes totalment de l'educació. Bé, doncs amb aquestes persones, aquests amics del màster, per exemple, aquest any feia servir com un lema que és entendre per atendre. Primera cosa, entendre per atendre. I vol dir per atendre, per acompanyar, per educar. Però jugant amb les paraules, entendre per atendre. Entendre els nostres nois, entendre les nostres noies, infants i adolescents, per poder-los atendre, per poder-los acompanyar, fonamental. I sabeu d'on surt aquesta frase? Doncs surt d'una idea bàsica del 1903. M'estic inventant l'any, però és igual. 1901, 1903, una cosa així. Doncs resulta que hi ha una frase que es diu que deia, o que va dir, o que surt en algun llibre, de Baden-Powell, amb això ens diferencia, que diu allò que per ensenyar anglès a John és molt important conèixer a John. També va bé saber una mica d'anglès. Aquesta frase és fonamental. Per nosaltres és fonamental, a part que sigui, mira, Baden-Powell, justament, no? Però quan ho diem això als profes, els que seran profes actualment o l'any que ve, són profes de secundària, doncs que l'any que ve començaran a actuar, molt important això, per ensenyar anglès a John, cal conèixer molt bé John. Per tant, entendre per atendre vol dir entendre la persona que tenim davant. Llavors, quan intentem entendre la persona que tenim davant, i per tant poder fer un acompanyament adequat, doncs hi ha dues perspectives que penso que són importants en diferenciar. Hi ha una perspectiva que podríem dir que és un pensament algorísmic. Un pensament algorísmic vol dir un pensament més cartesià, més de cervell esquerre. És a dir, que la imatge seria l'índex d'un llibre. Jo analitzo com és l'infant, l'adolescent, per poder-lo entendre, 1, 1.1, 1.2, 2, 2.1, 2.1, 2.12. Recordeu quan es fan els índexs? Això sí, un pensament tipus cartesià i tal, tipus algorísmic. Però hi ha un altre tipus d'anàlisi i de forma de pensar, que és l'heurístic. Són aquestes paraules de pensament algorítmic i heurístic. Quan parlem de pensament heurístic, té més relació amb la metodologia escolta típica que nosaltres utilitzem, o amb la metodologia de projectes que ara, com bé sabeu, a nivell d'ensenyament reglat s'està difonent i s'està fent propaganda especial, i a nivell d'escoltisme ja fa anys que treballem amb aquesta idea, però això s'ha desplaçat a l'escola. I és un pensament més heurístic. El pensament heurístic seria un pensament més de cervell esquerre i dret alhora, no de cervell dret, no. Les dues coses. La intuïció del cervell dret i la lògica i el càlcul de l'esquerra. Barrejar els dos cervells, diríem. I llavors, a nivell d'imatge, així com la primera imatge de l'algoritme, que seria un índex de llibre o un quadre de doble entrada, cartesià, doncs aquest seria més aviat un tema de constel·lacions, és a dir, un pensament que semblaria menys estructurat. Sabeu què diu aquesta persona d'aquí? Aquesta persona d'aquí és el Goleman i parla de la importància de l'emoció per l'aprenentatge. Tot això ho sabeu, etc. Bé, en sabeu més d'aquests, Part del Goleman, vull posar aquí el Visquera, per cert. Coneixeu aquest últim llibre que va sortir l'any passat de constel·lacions de les emocions? Univers d'emocions, us sona? Us sona aquest llibre? Bé, va sortir l'any passat. Universo de emociones, en castellà, podeu buscar a l'internet i és. Doncs hi posa tot el tema de les emocions, però aquí podríem agafar altra gent, com el Goleman, intel·ligència emocional, o el Damasio, que parla de la part neurològica de les emocions, etc. Llavors, d'aquesta persona aprenem coses. Carai, em queden coses, el que diu el Goleman, el Visquera, el Damasio. Però resulta que això d'aquí també ho apliquem amb una cosa, i és que quan nosaltres coneixem aquí Piaget, per exemple, un autor molt conegut, que parla d'esquemes mentals, etc., com hem de transformar-los, o parla de Vygotsky, que parla d'aquests esquemes mentals a nivell social, com es transformen, tal, o parlem de la Karmilov Smith, la gent que feu temes d'educació, pedagogia i tal, aquests noms, alguns ho sonen. Si no ho sonen, no passa res, però vull dir, són persones que jo me'ls copio, són estrelles per mi. És a dir, el meu pensament, gràcies a aquestes persones, segueix evolucionant. I relaciono això amb aquest altre d'aquí, i amb aquest altre d'aquí, i amb aquest altre d'aquí, i el que faig és, mira, aquest d'aquí em contradeix això. I en lloc de sortir un esquema 1, 2, 3, 1.1, 1.2, 2.1, 3.1, en lloc de sortir aquest esquema, que sigui un esquema cartesià, diríem algorítmic, doncs surt un esquema estranyíssim que és pensament per constel·lacions. És pensament en constel·lacions, vol dir que jo agafo una idea, la relaciono amb l'altra, Així és com funciona el nostre cervell.
Imagina tot el teixit neurològic del cervell, totes les neurones com funcionen. Són com arbres que s'entrecreuen. Ara a la tardor fas una fotografia en un parc amb els arbres sense fulles, fas una fotografia, mires el cel amb els arbres i veureu que és una xarxa neuronal total. Tots els arbres entre ells i tal. És com un cervell. Per tant, és una estructura menys ordenada. Volem buscar el cosmos dins del caos. El caos, el desordre, i el cosmos, l'ordre. I volem ordenar el que està desordenat. El nostre cervell està més desordenat que ordenat, en aquest sentit. És a dir, són esquemes d'aquest tipus. Imagineu que això és un cervell amb totes les neurones connectades, els sinapsis, etc. Jo diria que tenim una educació que ha potenciat sobretot el sistema d'aprenentatge més algorítmic, més lògic, cartesià, etc. Però quan volem entendre una situació, la situació és prou complexa i difícil de controlar, com que val la pena veure punts de vista diferents. Tu què penses? Tu com ho veus? La mare com el veu? Tu que ets el seu cap com el veus? Tu que ets el seu profe com ho veus? I jo mateix com el veig, etc. O sigui, entre tots aprenem. Ens fem savis gràcies a la interacció i al coneixement d'altra gent. Bé, aquí sortirien tot un munt d'autors que podríem posar. Aquests autors no són per fardar d'academicistes, però els que heu estudiat sabeu que hi ha alguns autors que us han dit coses importantíssimes. Els que sou mestres o pedagogia, educació i també dintre de l'escoltisme, evidentment, perquè en aquests llibres surten coses d'aquestes, quan parlem d'una idea bàsica com pot ser l'aprenentatge significatiu de l'Ausubel, doncs clar, aquest concepte és molt important. No és important que jo sàpiga que l'aprenentatge significatiu és un concepte de l'Ausubel, això no és important. El que és important és que aquest concepte, que gràcies a aquest autor m'ha arribat, ostres, em fa pensar que el que jo intento fer amb els nois i amb les noies cal que tingui en compte el que ell ja sap. I per tant partirem del que ell ja sap per dir, mira, una mica més, etc. És a dir, aquests autors, aquestes teories ens diuen idees molt importants. Jo diria, no rebutgeu cap autor, cap teoria, són estrelles. I després, no et preocupis, que si ho expliques malament no és cap lliçó, ni ell t'escolta. Però aquests autors ens diuen idees. Jo t'hi he apuntat aquí, per exemple, Valors, Terry Cabras. El Terry Cabras diu un llibre que es diu A tu què t'importa? I el tu què t'importa vol dir a tu què és el que t'importa. Els teus valors, fa servir aquesta expressió així divertida, no? A tu què t'importa? Doncs a mi m'importa que la gent col·labori, és un valor fonamental, per exemple, o dintre l'aprenentatge, Piaget, Ausubel, Vygotsky, Carmel Smith, per exemple, o coneixement, doncs el Gardner, intel·ligències múltiples, tot això us sona, o l'emoció, Goleman, de Marshall Esquerra, o el sentit, Viktor Frank, després em parlaré una miqueta més d'això, o a nivell social, els canvis socials, des de la societat líquida de Bauman, ja tan coneguda des de fa 12 anys, doncs a Bronfenbrenner, quan parla dels espais, etc. O sigui, tots aquests autors que hem estudiat i tal, de cada autor hi ha alguna idea bàsica, n'ha dit moltes a cada autor, però hi ha alguna idea que dius, ostres, l'ha encertada, és fantàstic, em dona una pista per entendre. Quan el Bronfenbrenner parla de microsistemes i mesosistemes, me n'adono que el cau és un microsistema i que la família és una altra i que l'escola és una altra i que entre ells s'influencien aportant idees i actituds i el nen creix en cada microsistema. I les actituds i habilitats que aprèn dintre el cau són diferents o complementaris a les que aprèn a casa, complementaris de l'escola, tots són complementaris. I clar, la idea del Bronfenbrenner és molt potent i tu la pots desenvolupar. O sigui, per mi són idees aquests autors, idees bàsiques que podríem dir epicèntriques. Aquesta paraula m'agrada fer-la servir molt, perquè l'epicentre vol dir que és un nucli que a partir d'aquí tu creixes, expandeixes onades. I també epicentres complexos, què és això? Hi ha un grup d'autors, de manera que parlaria de matrius ideològiques, en lloc d'una ideologia estructurada, diríem algorítmicament, una matriu ideològica seria diverses idees que conflueixen i nosaltres amb això ho creiem. Però no està estructurat de forma 1, 2, 3, 4, sinó que és un grup més informe, diríem, menys format oficialment. Segona idea, aquesta és la més llarga. Segona idea, el tema del pensament i coneixement distribuït i compartit. Una altra mania meva. El coneixement està distribuït entre tots. Val la pena buscar espais per compartir-lo. Tu tens la teva experiència, tu tens el teu coneixement, el pensament, has barrejat les idees, has barrejat la informació, has pensat i seguim pensant. Si el posem sobre la taula, fem això. El que tu dius, el que tu penses. Hi ha oportunitats de fer això? Quan ho parlem amb profes en l'escola, una crítica que fem és hi ha molt poca oportunitat. A l'escola, cada profe, les seves classes i tal, hi ha molt poca oportunitat de distribuir, és a dir, de compartir el pensament i el coneixement distribuït. Nosaltres, el CAU, l'escoltisme, em sembla que és un lloc privilegiat per poder-ho fer. Quan discutim, prenem una cervesa després del cau, o a la formació, quan fem les trobades de formació, de foca, de forca, del que sigui, les trobades de formació que fem, no? Doncs fonamental aquells espais per compartir.
ens fem savis. Aquests epicentres que són complexos, com aquest d'aquí, és el lloc per a la saviesa, podríem dir. Tercera idea, més incís, tercera idea, els valors. Els valors, fonamental. A tu què t'importa? Terri Cabres. A tu què t'importa? El que tu difons no és el que digui l'escoltisme o el que digui el pla educatiu i els valors de l'escola, del projecte educatiu de centre. No, no. Tu el que difons ets tu. El valor ets tu. Els valors, si no es tradueixen en accions, només són paraules. Els valors, si només són paraules, és a dir, si no es tradueixen directament en accions, són paraules. Per tant, tu el que difons, el que tu difons, no és les teves paraules, o una part de les teves paraules potser sí, sinó com ets tu. El valor principal és la persona. Val la pena tenir en compte, jo diria, això nosaltres mateixos, perquè amb els nostres nois i noies fem el mateix, de fet. El valor principal d'ell és la persona, no les paraules que digui. Hi ha persones que parlen molt bé, però no hi ha res al darrere. Només cal veure, doncs, no sé, les rimades. Bé, doncs, estan parlant ara. Sí. Quarta idea de les 6, quarta idea. L'acompanyament, on se situa l'educador? On se situa l'educador? Quan parlem d'acompanyament. Tot això d'aquí és coneixement, que val la pena, i acabarem amb això, de fet, amb aquesta aquí també, on se situa l'educador? Doncs agafant una idea d'una amiga meva de la facultat, la Pilar, diu ni davant ni al darrere, al costat. On se situa l'educador? Ni davant del nano ni darrere, empenyent-los, tirant-los, no, al costat. L'acompanyament vol dir això, ni davant ni al darrere, al costat. Segona idea d'aquí d'on se situa l'educador, la idea de la simbiosi. En aquell llibret que deies tu, hi ha un capítol que parlo en broma de la miopia i la hipermetropia. Parlo que els nens i els adolescents són miops i quan fem més adults són hipermetrops. Quan una persona és miop, veu les coses de prop, però no veu la llunyania. Els adolescents, els nens, veuen la immediatesa, el que està aquí, però no veuen la projecció. I demà què passarà? Diu, i d'aquí 3 anys t'imagines què passarà? I tu dius... En una trobada de formació als 18 anys dèiem, tens 18 anys ara, vens a la trobada de formació, què t'imagines què passarà o què faràs quan tinguis 25? I quan tinguis 30, i la gent als 25 deia, bueno, potser hauré acabat una carrera, no sé què, i als 30 ja ni punyetera idea, i als 40 diu, no ho sé, potser m'hauré mort ja. No, tranquil, encara en viuràs més, potser, no? És a dir, el tema de pensar en el futur, pensar en el més enllà, quan més jove ets, més et costa. Però una aportació simbiòtica és que nosaltres, els nostres nanos, els podem fer veure la transcendència del que estan fent. És a dir, més enllà de l'any que ve, de fa 2 anys, si fas això, possiblement, d'aquí uns anys, això t'anirà bé per fer no sé què. I ells ens aporten a nosaltres la importància de l'aquí i ara. L'aquí i ara. Home, no és important, mira, aquí i ara ja et passarà. Tu ets un adolescent, tens problemes, però l'adolescència et passa. Tens 15 anys, ja et passarà. I el nen de 15 anys diu, ja, però és que 15 anys és tota la meva vida. No em diguis què passarà, és tota la meva vida, tinc 5 anys, perdó, 15 anys. I penses, tinc 40, això ja et passarà. És tota la meva vida, tinc 15 anys. És a dir, cada vegada estem en una edat i allò és tota la nostra vida. Per tant, quan algú ens dona consells des d'una altra perspectiva, des de més llunyania, doncs costa molt entendre-ho, per tant, molt en compte. Aprenem tots. Nosaltres, com més adults, tenim la vista cansada, ens costa enfocar de prop, però en canvi veiem la llunyania, veiem les conseqüències. Bé, doncs aquesta simbiosi és important. I dintre d'això de situar-se l'educador, només diré la paraula i després en tot cas ja sortirà el diàleg. El tema de buscar la distància òptima. A quina distància em situo respecte al nano en cada moment, perquè això variarà, el concepte de distància òptima. I l'altre concepte d'on se situa és el tema del lideratge transformacional. Quan parlem de lideratge transformacional vol dir ajudar el nano a treure el nas per sobre el mur, veure més enllà. I per últim, l'última idea, parlar que el cau, l'espai del cau, és un espai bo per créixer. Un espai bo per créixer. Aquell llibret del Ray Rivera, del lloc bo, agafant la idea del Ray Rivera, del lloc bo, un espai bo per créixer. Tenint en compte que per créixer el que cal és regar l'arbre perquè ell generi les seves pròpies branques. Regar l'arbre perquè ell generi les seves pròpies branques. Un arbre al que li empeltes branques, pot ser que aquelles branques també les enganxi. Però la gràcia no és que tu li empeltis les teves branques perquè ell faci això, sinó regar-lo perquè ell generi les seves pròpies branques. L'acompanyament és fer-lo autònom, és fer-lo singular,
és fer-lo ell, amb les seves pròpies branques. No que es creï o que faci créixer les branques que tu li has enganxat amb celo, com un arbre empaltat. Bé, etc. Bueno, a continuació parlarà l'Imma Reguant, que de formació és mestra, pedagoga, té un màster en recursos humans i pedagogia sistèmica. Si m'equivoco en alguna cosa, corregeix-me. Ha estat mestra per Volari, orientadora a instituts de secundària i directora de l'Institut d'Altafulla. Actualment és cap de coordinació i planificació escolar als serveis territorials d'ensenyament de Tarragona i en quant a l'escoltisme va ser cap de Llops i Daines, Pioners i Caravel·les, va formar part de l'equip de mètode de la demarcació i de l'equip de branques de Minyons i també va ser responsable pedagògica general de Minyons, amb en Pau, de fet. Molt bé, doncs bona tarda i moltes gràcies per deixar-me estar aquí, que m'ha fet molta il·lusió de poder venir a parlar amb gent que esteu aquí treballant amb el mètode i dins de l'escoltisme, que és una de les passions de la meva vida i l'altra passió de la meva vida és la... Jo sempre parlo de l'aprenentatge, no de l'ensenyament, perquè l'important és el que aprenem, no el que pretenem ensenyar. Llavors, quan em vau proposar de venir, em vau parlar de què seria el tema de l'acompanyament i em van demanar que ho fes des de la visió de la pedagogia sistèmica. Llavors, en 10 minuts intentaré també donar-vos pinzellades, una mica com ha fet el Pau, que us puguin ser útils, si més no, per reflexionar i per veure coses que potser, intentant relacionar la pedagogia sistèmica amb el que fem als agrupaments. La pedagogia sistèmica veu de la font de Bert Hellinger, del tema de les constel·lacions familiars i una mica de tot el que és la teoria de sistemes, i en el món de l'educació l'ha aplicat l'Angélica Olvera, que és de Mèxic, la Mercè Travesset, que ens va deixar aquest estiu, el Carles Parellada, tota aquesta colla de gent que els podeu buscar i trobareu coses d'ells bones. Per tant, nosaltres quan imaginem qualsevol cosa l'imaginem com un sistema que és. Tots nosaltres som un sistema de sistema, en si, els nostres cossos ja. Els nostres agrupaments són sistemes de sistemes, els nostres nanos estan a dins d'un sistema i quan nosaltres pretenem acompanyar algú o acompanyar-nos entre nosaltres, el que en certa manera hem de fer és situar-nos com a observadors i mirar què està passant en aquell sistema. Això és una mica el que nosaltres pretenem, de dir, vigilem què està passant, perquè no hi ha res que sigui senzill, tot és complex. No vol dir res, senzillament és complex i ho hem de tenir present. El primer dels sistemes en els que tots anem a raure és la família, i la família ens marca molt, ens marca des de petits i ens marca... Nosaltres estem convençuts que portem a darrere nostre tots els nostres ancestres i qualsevol cosa que ha passat en el nostre sistema, com que tenim 50% del pare, 50% de la mare i això aneu multiplicant enrere, ho portem en certa manera amb nosaltres. I com que nosaltres no som finits i aquí estem interactuant tots, la informació que porto jo, el Pau segurament la pot atrapar i un altre també, i quan esteu en el petit grup o en el CAU o en un lloc més gran, tots els sistemes de cadascuna de les persones interactuen i això fa que una realitat que sembla molt senzilla puguis arribar a imaginar-te-la si l'enfoques molt com una cosa complexa. Com ens ho mirem això? Nosaltres diem que hi ha uns ordres en els sistemes i que són ordres que perquè el sistema rutlli, els engranatges es belluguin bé, aquests ordres s'han de mantenir. El primer ordre és l'ordre de la pertinença, és a dir, un sistema, qualsevol part d'un sistema ha de pertànyer en aquell sistema. Si se l'exclou, allò és un problema. A l'escoltisme això es treballa moltíssim. Feu rituals de pas de branca, acollides quan arriba una persona nova, les escoles sistèmiques i les escoles avui en dia es fan totes, no es dona la benvinguda a una persona quan arriba, se li guarda el lloc, es mira que tothom tingui el seu procés. Per tant, jo crec que està molt relacionat com a sistema i com a metodologia, té molt previst que tothom hi tingui un lloc. Aquest seria el primer dels ordres. El segon seria l'ordre en l'arribada.
i l'ordre jeràrquic també. Aquest de vegades ens costa molt als escoltes de poder-lo, a mi em va costar molt aquest, no? de poder pensar que hi ha un ordre, però és veritat, quan naixem primer neix el primer germà, després neix el segon, després neix el tercer, i és un ordre natural. Si el petit vol fer de gran, aquella família té un embolic, no? I llavors a l'escoltisme ens pot passar una mica el mateix. I de fet jo crec que també ho cuideu, perquè en els petits grups hi ha uns càrrecs, no? Tenim edats diferents dins d'un mateix grup, per tant uns arriben primer a la unitat, després arriben uns altres i segurament els reben i a partir d'aquí doncs anem treballant. En els ordres d'arribada i de rol també és important que ho tingueu present quan feu els càrrecs, no? Doneu càrrecs, responsabilitats, es valoren, en els projectes es donen uns altres càrrecs, doncs el sistema funciona quan cadascú està fent el seu càrrec. Si un creu que aquella persona no fa bé el càrrec i li vol prendre d'alguna manera o li fa la feina perquè vol ajudar sense que l'altre ho hagi demanat, aquell sistema comença també a grinyolar i s'hi ha de posar ordre una altra vegada. El tercer dels ordres és l'equilibri, potser vaig molt ràpida perquè potser no ho heu sentit mai aquí d'allò, però bueno, el que quedi, quedi i si no en podem parlar un altre dia. És l'equilibri entre el donar i el rebre. Això en havíem parlat nosaltres de vegades amb el conte emocional o així, no? Sempre en una relació entre iguals, entre les parts iguals d'un sistema, és important que si una part dona i dona i dona, doncs l'altra part, a part de rebre i agrair, doncs també pugui donar en un altre moment. Si ens desequilibrem, imagineu-vos una parella, no? Que un de la parella sempre sigui el que dona i el que fa les coses, o no sigui l'altre només rep. Aquesta parella no funcionarà, això ho sabem tots, i de vegades no perquè es cansi el que dona, sinó perquè el que rep no pot assumir tanta cosa que li han donat, perquè diu, jo això com ho tornaré, no?, d'alguna manera. Per tant, entre iguals, si per una banda es dona, també s'ha de rebre, s'ha de poder equilibrar les dues parts. Això no passa, per això, entre pares i fills o entre caps i nois, perquè en aquest cas, és a dir, els pares donem molt als fills, però nosaltres ja ho hem rebut dels nostres pares, no cal que els fills ens tornin el que ens han donat, no seria un ordre natural, no? La vida fa que dels pares vagi als fills, dels fills als altres fills i que no s'hagi de tornar enrere. El mateix ens passaria amb els caps fem moltes coses pels nanos i els nanos no tenen per què tornar-nos res, ja ho faran si en un altre moment són caps i si no ho faran amb els seus fills o amb els projectes que tirin endavant. Només és amb els iguals, amb els altres doncs reps, agraeixes i després ja dones. Parlem també, per exemple, de la pedagogia de l'abundància, que per nosaltres és molt important. Això seria l'enfocar-nos en el que tenim, no en el que no tenim. Això de vegades, no sé, mirem una persona i diem, ai, pobret, no? Això passa molt a les escoles, ja hauria de llegir i no llegeix. Bueno, no llegeix, però igual pinta i balla i canta fantàsticament i això no li diu ningú. No en traiem res moltes vegades d'enfocar-nos en el que no tenim i en canvi si ens enfoquem en les coses que tenim i que fem ben fetes, això ens dona un potencial molt gran. I a l'hora d'acompanyar és fantàstic que tinguis algú al costat, com deia abans el Pau, acompanyar és anar al costat, algú que et ve al costat i que t'agraeix i et posa en valor totes les coses que tu estàs fent bé, totes les coses que tens, totes les coses que has viscut i en canvi no està mirant el que tu no tens, que no vol dir que no s'hagi de veure, però vol dir que no ens hi hem d'enfocar allò, com se diu això, obsessivament, que de vegades només veiem el que està malament. Parlem també de la pedagogia del benestar com a dret. No ens imaginem la vida com un patiment ni com un aprenentatge que entra amb suor ni que necessitem molt esforç per fer les coses. Ens sembla que estem en una època en què les coses poden fer estan bé i és quan estem bé quan aprenem. El Pau us parlava abans de l'espai bo, del cau com un espai per aprendre. Quan un espai és bo és un espai tranquil, relaxat, on posem situacions, on provoquem coses i on es dona un benestar de tots per poder-hi treballar. Les escoles sistèmiques, quan comencen al matí, doncs moltes vegades mediten o fan espais diferents, que puguin ser més agradables, que no cal que posem els pupitres d'aquella manera que es posen que no ens agrada a ningú, sinó que es cuida els espais, es cuiden els llocs perquè puguem estar bé per aprendre, per viure, per tot. Les neurones mirall, ens fixem molt també en tot el que són neurociències, en tot el que és la física quàntica i així. Les neurones mirall ens preocupen en quant a que moltes vegades posem etiquetes. Nosaltres estem acompanyant, estem veient i no podem evitar moltes vegades jutjar i posar una etiqueta.
Doncs no ens agrada ni una cosa ni l'altra, perquè creiem que no serveix de res. Ja s'han fet investigacions que demostren que si tu penses que, no sé, que tal nen té tal cosa, al final aquella persona acaba actuant d'aquella manera. Per tant, més val que ho revertim i que sapiguem que les nostres neurones miralls llegeixen les dels altres i, per tant, pensem en positiu i mirem a tothom amb... Nosaltres diem que hem de mirar amb tothom amb mirada amorosa, perquè, de fet, no sabem per què aquella persona està actuant d'aquella manera, no coneixem res de la seva història familiar i si la coneguéssim molt potser tampoc sabríem què ha passat en aquell seu sistema que fa que aquella persona, per amor, perquè sempre actuem per amor, faci aquella cosa que està fent que a nosaltres ens sembla tan malament. Per tant, diríem que no jutgem, sinó que observem i quan parlem, per exemple, de l'acompanyament, parlem d'anar al costat d'algú per ser capaços de mirar on mira aquella persona i què és el que el seu cor està buscant. Us deia el Pau abans, parlava dels cervells. També hem demostrat ja que el cor és com un cervell i que funciona com un cervell i que és molt potent. És el que primer comença amb una persona quan s'està formant. Llavors, creiem que també s'ha d'harmonitzar una mica el cor amb tot el que estem fent. Per tant, hem de treballar molt tot el que són emocions i hem de mirar les emocions d'aquelles persones que tenim petites o grans, depèn de la unitat que estem, cap on te miren i què fa que de vegades s'encallin o no s'encallin, però sense jutjar-los i sense posar etiquetes. Que de vegades costa, I mirar els talents de cadascú, que em sembla que ja ho hem parlat, i llavors nosaltres fem servir tota una sèrie d'eines de treballar que serien estudiar el genograma familiar de cadascú, veure què passa en aquella família. Utilitzem els moviments sistèmics, que seria amb ninots o amb objectes o així, veure la situació que tenim en aquell moment i a partir d'aquí treballar-ho, basant-nos també en el que són constel·lacions familiars d'en Bert Hellinger i tot el que són metodologies que ens permeten veure sempre què està passant en el context. És a dir, mai agafarem un nen sol, una persona sola i mirem aquella persona sola què li passa, sinó en aquell context, en aquella situació, què és el que està passant i si el volem acompanyar, què podem canviar. Suposo que ja no dec tenir res, només acompanyar, nosaltres ho veiem com la capacitat de posar-nos al costat d'un altre, mirar cap on ell mira i veure què necessita per si un cas ens demanés ajuda, poder-li oferir. Si no ens la demana, ens sembla que no s'ha d'intervenir, que hem de tractar-los com a adults. Res més. Després seguim, si voleu. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies per començar. Us volíem presentar també a la Maria José Arto, que ha estat cap de diferents unitats a l'agrupament Escolta i a Sant Adrià, adjunta de Llops i d'Aines i també de Truc, i va ser també formadora de CAPs. És mare de 3 fills i, com ella diu, gaudeixen de grans moments al cau. En la vessant professional va començar treballant a l'Escola Bressol i actualment és cap d'estudis de l'Escola La Maquinista. Moltes gràcies. Ja està? Bé, bueno... També et presentem a tu, l'Anna Comas, també participa de la direcció de l'Escola de Maquinista. És mare de 3 fills, 2 d'ells han format part de l'escoltisme. Una, la gran, va participar de l'agrupament Escolta i Jungfrau, de Minyons, i el petit del Jaume I, d'Escoltes Catalans. Està llicenciada en Pedagogia, Ciència de l'Educació i vinculada a grups de treball de l'ICE i que ha estat aleshores relacionada amb la seva formació docent durant la pràctica professional. Bé, nosaltres, com que venim de la mateixa escola, doncs abans de venir cap aquí hem dit, potser podem compartir una mica el que és des de la nostra escola, quin és el paper de l'adult que acompanya un infant o un jove en el camí de l'educació que parlem.
Nosaltres hem pensat que per poder entendre quin és l'acompanyament que entenem des de l'escola, doncs valia la pena també situar com és la nostra escola, com l'hem pensat i com pensem que de fet haurien de ser totes les escoles del món. Vam pensar que havien d'agafar una part que seria la part com, diguéssim, més experta, informes que ens poguessin acompanyar, que poguessin dir, doncs el nen és d'aquesta manera, psicòlegs, investigadors, experts. I a partir d'aquí van dir, ostres, a veure, la UNESCO, què ens diu la UNESCO de l'educació avui dia? I els 4 pilars de l'educació que ens descriu el senyor Delors, doncs ens diu que els 4 pilars de l'educació són aprendre a conèixer, aprendre a viure junts, a conviure, aprendre a ser i aprendre a fer. Clar, jo com a mare i com a cap que he estat a l'agrupament vaig pensar, ostres, això és el que fem al CAU, no? Un nen quan ve al CAU el que fa és aprendre a conèixer, estar en contacte amb la natura, estar en contacte amb el seu entorn, amb el seu barri, fem activitats per conèixer el barri. Després, aprendre a viure junts, doncs campaments, sortides, tardes de cau, és que és l'entorn ideal, no? Després van ser i van dir, ostres, aprendre a ser, doncs molt bé, l'autonomia, la responsabilitat, el que parlàvem abans, no? Les unitats, tenim les patrulles, tenim les sisenes, els càrrecs, doncs tot això ens lligava moltíssim també. Aprendre a fer, no? A decidir, a avaluar quan acaba una activitat. Doncs ben lligat era l'escola que nosaltres volíem, que els nens i nenes quan arribessin a aquesta escola poguessin ser actors i no persones o infants passius que simplement rebessin informació dels adults que suposadament som els que ensenyem. Paral·lelament a això també van tenir com a referent el senyor Gardner, que ens parlava de les intel·ligències múltiples, com cadascú de nosaltres entenem el món i aprenem a partir d'intel·ligències que ens poden ajudar d'una manera diferent a les que estàvem acostumats fins ara. Fins ara a l'escola era molt lògico-matemàtica o molt lingüista a partir de llibres de text, quan estudiàvem la lliçó subratllaven tota aquesta part més lingüística o les matemàtiques a les que li hem donat sempre molt valor. Però sí que és veritat que hi ha infants o hi ha adults o hi ha persones que a l'hora d'interpretar una informació potser ho fan molt millor a partir de la música, d'una cançó o a partir del moviment, de poder tocar, de poder... I vam pensar que també seria un referent per nosaltres. Clar, seguidament també a l'equip també havíem mestres que ens parlaven molt de la pedagogia sistèmica i de la importància que té els punts que ja ens ha parlat fa un moment la Imma, que ens deia aquests ordres, la pertinença, l'arribada, l'equilibri de donar i rebre, doncs com això també ho podíem incorporar a les aules i al centre, tant amb els nens com amb els adults que es van incorporant cada any com a mestres o com a monitors o els diferents adults que participen. Clar, tot això ho explicàvem una mica perquè s'entengui com entenem nosaltres el paper de l'adult que acompanya aquests infants en el seu creixement. Aquest està al costat, nosaltres ho entenem, està al costat amb respecte, està al costat amb confiança que aquest nen pot aprendre ell, no cal que nosaltres li ensenyem tot el que... sinó ell ha d'anar descobrint. Aquest està al costat de dir, jo com a adult et dono seguretat, nosaltres estem en una minisocietat a l'escola, per tant estem convivint, hi ha unes normes que les hem de compartir amb el grup, perquè hi ha conflictes, doncs aquest donar la seguretat de dir, aquí hi ha uns límits, jo soc l'adult i soc la persona que també vetllarà perquè tots estiguem bé. L'afavorir l'autonomia,
el prendre decisions constantment en allò que han d'anar fent, ajustar les respostes també, l'atenció més individual, més individualitzada, a cada nen i a cada família, perquè és allò que el nen quan ve a l'escola sí que és veritat que quan entra està ell amb més companys i amb el mestre, però darrere d'ell hi ha una família, que també té unes creences, té una cultura, i aquesta família també forma part de la vida d'aquest nen. I una mica seria aquest estar al costat i com, no? Doncs saber-nos situar el rol que té l'adult, el rol que té el nen. En tot això també hi ha un paper molt important que és l'entorn. Com lligàvem, no volíem ser una escola tancada en les nostres aules o els nostres cicles, els nostres nivells, sinó que també pensàvem que l'entorn contribueix a educar. Clar, l'entorn pot ser un CAU, pot ser la biblioteca, pot ser un centre cívic que fa activitats o l'escola de música que també forma part del nostre barri. I ara sí que li passo a l'Anna perquè ja pugui acabar tota aquesta part de l'entorn. Bé, primer de tot agrair el poder estar avui aquí amb vosaltres, que esteu repensant coses tan importants en aquest moment, que és el vostre mètode i també la manera de trobar un objectiu conjunt que d'alguna manera us permeti anar més lluny tots junts, que és el que d'alguna manera tots pretenem. Jo he disfrutat molt també ja escoltant-vos a tots vosaltres, per tant ja és tot un premi. Bé, com us explicava la Maria José, nosaltres vam començar a l'escola l'any 2008 i aleshores vam poder partir de com pensàvem que havia de ser l'escola del segle XXI. Certament, en molts moments, quan parlaven de projectes, abans també ho ha comentat en Pau, quan els meus fills deien doncs ara estem preparant els campaments que farem i hem de calcular on volem anar, era un superprojecte, dèiem, oh, que interessant i com aprenen amb tot això. I fèiem ja aquest lligam. Però un dia vaig convidar una noia que acabava de ser mestra i va venir a l'escola i va estar amb nosaltres passant uns dies. I aleshores va dir, ai, això és com un CAU. I va ser un gran compliment, perquè d'alguna manera havíem aconseguit que es tingués en compte que aquest aprendre a fer, a ser, a conèixer i a conviure, doncs des d'aquestes vessants que ens hi acompanyen i com això nosaltres ho podem ensenyar i com ho podem fer els mestres perquè els nens puguin aprendre a ser, a fer, a conèixer i a conviure, doncs des d'aquesta mirada sistèmica, perquè és quan el nen se sent bé, des de tenir en compte els diferents estils i ritmes d'aprendre, i també des de la participació de tota la comunitat educativa en un projecte comú. El fet de poder veure que tots compartim un projecte, que s'hi deixa d'alguna manera, si per nosaltres les famílies són tan importants, perquè el nen vindrà bé si està bé, si no ha de triar entre la família i l'escola, el mestre. Si no ens jutgem, com ens deia abans l'Imma, és a dir, si podem compartir un projecte. Aleshores, l'organització del centre és molt semblant al que, no sé si heu sentit a parlar de comunitats d'aprenentatge. Tenim comissions mixtes de treball, o sigui, tenim objectius i somnis a partir dels que aconseguim o que projectem entre tots i que treballem conjuntament per famílies i mestres. I darrerament també hi poden participar en les comissions nens i nenes, que ja es van fent grans. Ara ja els tenim a 6è per primera vegada. Doncs aquesta manera de fer permet que, o sigui, el tema de la participació no és gens senzill, perquè fa molts anys que se'n parla i per tant no deu ser tan fàcil. Perquè implica el fet de deixar participar és perdre espais de poder. Llavors, quan l'AMPA deixa de tenir el seu espai i l'escola comparteix els seus objectius, que això, vull dir, vosaltres ho feu en una reunió, no? I és una manera de deixar participar les famílies. Però en aquestes comissions estem treballant conjuntament objectius
que permeten des del que seria la generació mateixa de les idees i no una participació col·lateral o per fer manualitats. Aquesta és una altra de les idees. Però fa uns anys, 5 anys, vam parlar amb altres centres del costat. Nosaltres estem ubicats en el barri del Bon Pastor, però toquem a Sant Andreu. Llavors el nostre entorn social és de classe mitjana en un 80%, tot i que hi ha famílies amb situació social més desestructurada, però no representa el gran gruix. Però molt a propet tenim CAEPs, dues escoles d'especial dificultat, amb un percentatge molt elevat d'alumnat amb necessitats que prové d'entorns molt més desafavorits. Aleshores els vam proposar formar una gran comunitat d'aprenentatge, és a dir, treballar tots junts als diferents centres, perquè per coherència. Ens deien, no s'aprèn d'allò que es diu, sinó d'allò que es fa. Llavors, ser coherents era un repte, perquè imagineu-vos famílies que han volgut marxar d'un entorn determinat perquè volen ser més. Doncs ara els diem, no, és que ara treballarem junts. I hi ha d'altres persones que deien, ai, ara quan coneixin, què passarà? Doncs vam decidir que això era possible, ho vam plantejar a les famílies, no ho vam decidir els mestres, ho vam plantejar, com que som comunitat d'aprenentatge, però com una forma de coherència i de canvi social. Hem treballat també amb l'institut, amb escoles bressol, aquest procés s'ha anat fent i a partir del 2012 sentim a parlar del lideratge per l'aprenentatge, que ja està, que hi posen més nom ja, hi posen el nom. En aquest moment ens parlen de la importància de treballar, o sigui, de la incidència de l'educació del lleure. Els estudiosos a vegades fan estudis molt grans per dir coses que són molt evidents, però les fan. Diuen que els resultats d'un nen o l'èxit escolar d'un infant depèn de l'entorn en el que es mou i de la qualitat del lleure. Doncs aleshores hi havia un senyor a Gran Bretanya que havia fet la Universitat del Temps Lliure i que per tant contactava amb entitats del lleure i intentava que les escoles fossin impulsores d'aquest procés que les famílies en el teu temps lliure s'enriquissin amb aquest tipus d'entitats. A partir d'aquí nosaltres contactem esplais, tota la gent de biblioteques, centres cívics, tots aquells espais que són de cultura o que tenen una significació diferent i organitzem la Universitat del Temps Lliure. O sigui que ara estem treballant amb 15 o 20 entitats i centres culturals. Cap d'elles agrupament Escolta, esteu convidats. Sí que hi ha un esplai, al Mijac, però no hi ha cap agrupament Escolta. Tothom que s'hi ha anat apuntant, perquè d'alguna manera és aquell lleure i aleshores els nens i nenes tenen un passaport per viatjar per la cultura. I aleshores amb els seus pares els conviden a anar a una sèrie de llocs, tenen un catàleg, on tenen tots els llocs on poden anar, i aleshores tenen segells i quan han tingut 10 segells, en l'últim plenari de la nostra gran comunitat aquesta que tenim del Més Educació, es graduen en la Universitat del Temps Lliure. Hi ha una anècdota molt bonica, per acabar, que una mare ens explicava, ella és de Baró de Viver. Baró de Viver és un barri que em sembla que tenen molt pocs habitants, no sé si dir-te 3.000, molt poca gent, però molt tancada. I aleshores no havia sortit mai del barri, però va anar a una activitat que es va organitzar a Sant Andreu, que era per conèixer el barri de Sant Andreu, el barri del costat, i va pujar a la parròquia de Sant Andreu, amb la gent del Centre d'Estudis Catalans que els acompanyaven, i va dir, la meva filla ara ha pujat dalt de la parròquia i ara hi voldré que vagi a la Sagrada Família un altre dia. O sigui, aquesta senyora ha sigut la transformació a partir no d'allò que es fa des d'una entitat, sinó de la pròpia família que ha fet un canvi i s'ha fet seu un lleure.
Per tant, per nosaltres l'acompanyament no és només en els infants, sinó també el donar un espai a les persones adultes que acompanyen aquests infants, perquè d'alguna manera són ells, els seus pares i mares, i són ells qui els acompanyaran. Si han optat ja per portar-los a Montcau o a una escola determinada, doncs segurament ja tenen una manera de mirar i de fer, però treballar amb ells i compartir aquests objectius i fer-los que siguin objectius compartits, doncs ens ajuda en aquest procés de caminar plegats. Bueno, moltes gràcies per les vostres intervencions. Ara intentarem llançar preguntes que podeu contestar diversos, dialogar entre vosaltres, com aneu veient. Jo crec que amb l'exposició, des de temes més genèrics o amb la citació d'autors de referència o idees clau, fins a passar per anar concretant en cadascun dels temes o a veure exemples concrets d'un projecte de com es va iniciar i desenvolupar, ens han llançat ja alguns reptes, i és per això que fem els vespres de mètode, per endur-nos quins reptes tenim per endavant. Aleshores, ara també us llenço aquesta pregunta més directament. Crec que ja heu esmentat alguns, a nivell de participació i de paper i de la mirada cap a les famílies, cap a l'entorn, en quin ha de ser en concret el paper, aquesta... El Pau també llançava alguns termes que han quedat així en l'aire, potser del lideratge transformacional, de la distància òptima, de les mirades amoroses. Heu anat dient cosetes, jo crec que ara podríem concretar. Llegiu-nos la cartilla, diguéssim. Què li demanem a l'escoltisme i al guiatge? Quins reptes té per endavant o què creiem, inclús com a societat, que ha d'aportar? Perquè, a més, heu dit molt això de que les escoles estan agafant també un paper que l'escoltisme fa des de fa molt de temps. L'escoltisme s'ha de resituar, ha de continuar fent el que feia, però potser ha d'anar més enllà. La pregunta està servida. Com que no és fàcil, comences. Doncs mira, mirant la xerrada que vau tenir l'altre dia, que parlava de reptes de l'escoltisme, doncs em feia pensar en alguna cosa que m'havia apuntat ara precisament això. Jo penso que tenim un repte molt important i és fer-nos valdre. Fer-nos valdre és una idea que surt ja des de fa molt temps, però vull dir, dintre l'escoltisme resulta que hi treballem gent que estem vinculats a molts altres àmbits i parlo en àmbits molt concretament de l'educació formal, vol dir en escoles, en instituts, en universitats i tal. I això és important de fer-nos valdre. L'experiència que té cadascú, la meva més que la vostra, perquè tinc bastants més anys que vosaltres, és que a l'escola o a la universitat hem notat i ens hem reconegut gent procedent de l'escoltisme. Com és que ens hem reconegut? Tu eres profe d'una cosa i d'una altra. Tu dones l'assignatura d'estadística, tot plegat. I jo, una cosa de via del cervell. I ens reconeixem. Amb què ens reconeixem? Doncs jo penso que ens reconeixem amb una actitud. Hi ha una actitud bàsica. I aquesta actitud bàsica ara reivindica. Quan parlem en els àmbits educatius, la gent que procedim de l'escoltisme, sense dir que procedim de l'escoltisme, sembla que quedem molt bé dient és que l'educació sense passió no té sentit. No es tracta d'ensenyar algorítmicament el tema 1, el tema 2, la lliçó 3, sinó crear espais per créixer. Això són projectes a l'escola. Diu, ostres, molt revolucionaris a nivell d'escola. I tu penses, és el del cau. És a dir, fer valdre vol dir que ho hem de difondre. Però clar, si ho hem de difondre, i ho hem de difondre, diríem, dintre d'espais d'autoritat, entre cometes, acadèmica, científica i tal, val la pena que ens argumentem bé per convèncer. És a dir, el que nosaltres diem a l'escoltisme no són tonteries. Ens tracten, o fàcilment ens hem sentit tractats, no sempre, però jo diria sovint, d'educadors naïf, ben intencionats i gent que van amb el folar i aquestes coses, i van de campaments i tal. És fonamental que ho argumentem. Insistint en temes d'aquest tipus de teories i tal, és per apuntalar de manera científica, diguem-ne així, de manera
amb autoritat científica, pedagògica, psicològica, idees que portem a terme. I per tant jo diria que un repte que tenim és que nosaltres tots ens formem molt, que no deixem de formar-nos, perquè quan ens formem notem que té més sentit allò que podem predicar. I a més ho prediquem o ho diem amb molt més convenciment i en foros diferents. Amb gent d'universitats, per exemple, doncs és important que podem parlar. No, ara parlarà el no sé què, i també un que és d'escoltes. Un Boy Scout. L'altre dia sortia un tio per la tele que havia sigut Boy Scout. Dic, aquesta nomenclatura Boy Scout em sona tan fatal, em sona a tonteria, em sona doncs això, educador naïf. Però aquell Boy Scout era el catedràtic de pedagogia de la Universitat de Corunya, no? I era un crac el tio. Però clar, al presentar-se així semblava que no, tu ets el catedràtic o el professor de la universitat i per cert, dintre l'escoltisme, que és un moviment educatiu molt important, això tal, fer-ho valdre. Tenim oportunitat. I jo diria que això ho hauríem d'aprofitar. I tenia una mena de circuit, que era la idea que tenia abans posada, de que primerament partim de la voluntat, de les ganes d'educar. Si no tenim ganes d'educar i si no tenim passió per l'educació, ja no hi som aquí. En una escola encara trobem companys, a vegades un profe que diu, bueno, no sabia què fer i ara faig això. Però no és la majoria. La majoria és perquè som gent que tenim ganes de fer les coses ben fetes. Després ens surten més bé o més malament, però tenim ganes. Primera cosa. Segona cosa, el coneixement i la tècnica. Hem de formar-nos, hem de tenir coneixement i bones tècniques i bones metodologies, perquè no només n'hi ha prou amb ser voluntariós. Has de saber i has de saber fer. Agafant els pilars de l'educació de l'informe de l'ORS, després agafa aquell del Morent dels 7 sabers necessaris per a l'educació del futur, i després l'últim, del 2015, de repensar l'educació, els tres d'UNESCO. Si mirem allò dels UNESCO, els 3 informes, és molt interessant perquè trobem coses interessants nostres. I per acabar l'acció, és a dir, primer, vocació, diguem-ne així, segon, coneixement i tècnica, i tercer, actuem. I quan actuem, què vol dir? Quan acompanyem el creixement dels nostres nanos, ens qüestionem coses, que hem d'aprendre noves tècniques. I per cert, aquests adolescents actuals són igual que els de quan jo era adolescent i tal. Ostres, quines coses noves hi ha. I llavors adquireixo un nou coneixement significatiu, perquè a l'acció em provoca coneixement, em provoca buscar coneixement i a més convenciment propi, que vol dir voluntat d'educador. Em sento més educador i tinc més coneixement i actuo i busco. Això és un circuit, És a dir, que així ens fem potents, jo diria, dins del camp. És un repte, per mi, important per nosaltres a futur, que el tema de l'educació que proposem de l'escoltisme no sigui només una coseta naïf i un complement de la família i de l'escola. Agafant les idees que diu vosaltres i les constel·lacions, i agafant la idea del Bronfenbrenner, de la teoria ecològica, que és de sistemes, doncs diu, en cada microsistema s'aprenen coses diferents igual de valuoses. I entre ells, evidentment, interactuen i s'influencien, no? Però no és cap tonteria. Per tant, val la pena que recordeu que l'Urie Bronfenbrenner diu això, i és molt respectat aquest home. Per tant, l'escoltisme és un microsistema fonamental, també a l'escola. No complementaris, no, tots són complementaris un de l'altre. Una persona que ha anat a l'escola i ha anat a casa cada dia fent els deures i no ha passat mai per un cau, jo penso que s'ha perdut una part de la seva vida molt important. Ho sabem els que hi hem estat, però els que no hi han estat no ho saben i pensen que això són tonteries. Reptes. Bueno, hi ha un tema que hem parlat moltes vegades, que és que a l'escoltisme de vegades aprenem més els caps que els mateixos nanos. Jo crec que això és un valor, que no ens n'hem d'avergonyir i que és veritat, no? I que el que es tracta és que això, que seguim aprenent cada dia i que tot el que nosaltres volem aplicar amb la canalla, que ens ho apliquem a nosaltres mateixos i que fem projectes i que fem acció social i que ens consta que, perquè ens ho aneu explicant, no? Que ho esteu fent. Jo crec que aquest és el valor de dir formem-nos, treballem i tot el que volem fer les unitats fem-ho nosaltres com a CAPs també o com a els que esteu a l'associació, perquè realment estem fent una aportació a la societat i a nosaltres mateixos. I per mi és clau, és bo. Que què voleu que us diguem, no? Si de fet n'hem après de vosaltres, vull dir, des de l'escola. O sigui, què es necessita? Es necessita il·lusió i d'això en teniu molta vosaltres, i aneu perquè voleu i perquè us ho passeu bé i perquè en sabeu gaudir, i això és el més important, perquè si tu hi vas amb ganes, doncs això s'encomana
i allò que un dia no t'ha sortit bé perquè també t'has discutit amb els companys perquè al final són amics teus, doncs bé, també ho sabem posar en el seu lloc i saber dir doncs l'activitat ha de sortir o allò que ens hem proposat, l'objectiu el tirem endavant perquè tenim una responsabilitat i un compromís, o sigui que hi són tots els ingredients que es necessita per treballar i gaudir de la feina que es fa, no? I per fer que això doncs, els nens i nenes hi vulguin anar, s'ho passin bé. El fet que a l'escola diguem que estem fent coses com un cau, ho diem, però és un espai obligatori, té un altre context i té unes altres connotacions i de fet n'estem aprenent. O sigui que estem en un altre espai. El que sí que volem és compartir aquests espais educatius i saber que d'alguna manera tots tenim objectius comuns, és a dir, les llums llargues, no, que deia, no, aquest fet de dir, doncs ara jo surto del meu propi agrupament o de la meva unitat per anar amb l'agrupament i ara vull, a més, saber què fan els altres, plantejar-nos coses junts i pensar doncs, que formem part d'un tot, no? Que tenim un objectiu més enllà i que això doncs, també ens passa amb l'educació formal i no formal. El fet de saber-nos d'alguna manera doncs, que estem treballant per un país millor, no? I cadascú doncs, posa el seu granet de sorra des del seu espai, però mirant no només això que tinc aquí davant, sinó com ha de ser demà aquesta societat. I què puc fer jo des del meu espai? Això que deien de la miopia i les graduacions. Clar, i suposo que quan ens anem fent més grans ens costa menys, d'alguna manera, poder mirar més enllà. I si no perdem l'optimisme, que no l'hem de perdre mai, això és molt important, doncs estem fent coses molt grans des d'espais molt petits, però si ho podem fer tots junts, això serà la revolució. O sigui que... Bé, jo una mica comentar a l'escola quan rebem els mestres que venen a fer, els estudiants de la universitat que venen a fer pràctiques i ens diuen que són de cau o que són d'esplai, no? Que és gent que treballa en el món del lleure, de l'educació en el lleure, doncs nosaltres sí que notem, no? Que hi ha un compromís, que hi ha un voluntariat, que hi ha un esperit crític, que hi ha una participació, que són totes aquelles coses que anem sentint, no? Que els escoltes anem sentint i que a més les tinc aquí apuntades, no? El compromís, la natura, el servei, la participació. És que es nota, no? Quan ve algun alumne i et diu soc de cau o soc d'esplai i els veus treballar i veus aquesta gent que està amb els nens i dius... I quan ve algú, sincerament, no? Que mai ha estat amb un nen i la primera vegada que ho fa és quan ve a l'escola, doncs bueno, hi ha una diferència, s'entén que hi ha una diferència, no? Després, bueno, vosaltres apreneu cada dia, els mestres aprenem cada dia dels nens, dels companys, tots aprenem de tots i bueno, jo crec que el CAU i l'escola hauria de ser, no? Un entorn per crear emocions positives constantment, no? I que els nens tinguin ganes de venir al CAU. Jo quan anava al CAU mai li deia a la meva mare no vull anar al CAU, no? I quan anava a l'escola, doncs alguna vegada sí, deia avui a l'escola, com que no em venia de gust, no? I segurament era perquè mai passaven coses emocionants a l'escola. Teníem els llibres i cada dia anàvem passant lliçons i quan anava al CAU doncs cada dia era una cosa nova, una aventura. Havia de prendre decisions, havia de quedar amb aquest company per trucar a l'autocar o havia de... Vull dir, hi ha unes emocions que estan allà doncs, a l'ambient i tenim ganes, no? de fer coses. I ara ho visc amb els meus fills també, no? És veritat que potser l'escola ha canviat una mica en aquest sentit i no diuen tant que no volen anar, però bueno, sí que quan el moment d'anar al CAU és, bueno, doncs si són les 5, si puc marxar un quart d'hora abans i estar un quart d'hora abans a la plaça esperant que arribin els companys, doncs millor, no? O quan tornen d'una excursió o quan venen de campaments i t'expliquen el que han fet, és, bueno, quan t'ho expliquen és amb emoció, no? Quan surten del col·le, doncs a vegades preguntes i què has fet avui? He fet això, i fan un recital de tot el que han fet, però quan venen del CAU, doncs el que han fet és molt important, no? I clar, aquí és perquè esteu vosaltres, està claríssim, perquè si no, aquests nens no tindrien aquest espai, no?
i no sé, podria dir moltes coses més, però... Jo l'explico. Mira, ha comentat una qüestió molt interessant abans de venir, i és que moltes vegades els CAPs sou persones molt joves, no? CAPs amb 19 anys, i que aquest acompanyament, nosaltres d'alguna manera quan arriba un mestre nou intentem acompanyar també aquest mestre, i que, vaja, que segurament vosaltres en la mesura de les possibilitats, doncs que aquest acompanyament també és molt important, no? Que en una unitat quan arriba un cap nou doncs rebi l'acompanyament d'un de més expert, perquè sense voler quan ets nou et fa tanta por que et mostres més autoritari i, a veure, com més quadrat, no? Intentes, no dones permís tant a l'espontaneïtat, a la participació, a les diferències, i que això és així perquè necessites fer aquest control, tenir aquest control, i que aleshores el fet de veure amb una altra persona que s'ho pren d'una altra manera, que et pot modelar i et pot acompanyar, que ajuda molt. Maria José, tot això m'ho has explicat tu. Sí, també, perdó. També li he explicat una cosa i bueno, als meus amics, no, que han sigut caps amb mi i ara són pares, a vegades els pares que hem estat caps tenim certa por a deixar els nostres fills en els caus. Això us ho he de dir perquè bueno, sabem el que passa, no? I et quedes com dient, ostres, i ara d'anar a una excursió amb tren amb la ventada que fa i jo el deixo anar i no sé què passarà. Soc una inconscient, no? Però quan això ho poses en una balança, dius, és igual, hi ha alguna cosa que pesa més i ho he de permetre, he de deixar que els meus fills puguin gaudir d'aquesta experiència, i ho fem amb por moltes vegades, us ho dic en sèrio, perquè és que, bueno, suposo que en algun moment també ho viureu, no? Però quan són petits ho fas amb por perquè, bueno, ja que ja... No ho sé, no sé si... Us demanarem a veure si poden ser una miqueta més breus les intervencions. No passa res, no passa res. Però sí que tenim com moltes preguntes a fer-vos perquè volem treure el màxim profit i llavors... Bueno, estem parlant tota l'estona d'acompanyament, no? I de fet l'altre dia ens llançaven el repte de si com a caps realment el que fem és reproduir allò que hem viscut quan nosaltres érem nens al cau i nenes, o realment som capaços de deixar aquesta motxilla enrere i realment ser espontanis amb els infants i amb els joves que tenim en aquell moment en el cau, no? I això ens llançava una mica el repte de com fem realment aquest acompanyament als infants i joves i com el fem una mica deconstruint el que tenim nosaltres com a bagatge i la manera en què nosaltres hem vist què és el cau. No, és que potser s'ha de construir, no ho sé, però el que sí cal és potser pensar vol dir així, i arribar a alguns acords el que cal. Potser es van acompanyar d'una forma que no volíem. Es van deixar penjats dient, has de ser autònom, té una motxilla, i avui era tempesta, doncs una poma i una motxilla i fem no sé què fem suïcidi a la muntanya. I els pares no ho sabien, per sort, no? I llavors jo, no, això és un raid, un superraid de supervivència. Bé, doncs el que sí, hem d'acordar quin és el nivell d'autonomia. Però la idea de que aquest acompanyament no pot ser proteccionista, és a dir, que sobreproteccionista, i que cal que l'arbre generi les seves pròpies branques, no que l'acompanyament substitueixi això, és una idea important. Però també és important la idea de la distància òptima. I la distància òptima vol dir que en cada moment exigirà una cosa diferent. Què és més bo? Mantenir-te com un cercle, jo faig un dibuix que és com uns cercles concèntrics, no? I cada vegada el nen està al mig i quan més gran és, amb el cercle concèntric anem més lluny. Ens hem d'allunyar més del nen, no? Això és una imatge de que quan va creixent ens anem allunyant. Però la idea real, penso que és una altra, i ens poso una meva, una forma meboide. Una meva té aquells pseudòpodes que està més lluny, més a prop i tal. Llavors tu has d'encertar amb quina distància cal en cada moment. No és tan fàcil de dir, els pioners, mira, més lluny, i els llops més a propet. No, en cada nano, depèn de la situació, idea bàsica d'allò del lideratge situacional. Depèn de la situació, tu has d'endevinar o has de veure i encertar si t'allunyes més i li dones més espai o t'apropes més. I això no depèn de l'edat. En cada edat necessitarem apropar-nos i allunyar-nos. I costa molt discernir la distància òptima.
Per tant, jo diria que hi hem de posar el coneixement i el relativisme aquí. És a dir, conèixer, evidentment, qüestions, llegir-ho, però conèixer vol dir coneixement compartit, i després és relatiu. No hi ha regles establertes. També ho podem aplicar això en general a l'escoltisme. Vull dir, la transgressió és la base de l'evolució, la transgressió. No seguim molt ortodoxes amb l'escoltisme, doncs no evolucionarem gran cosa. Tant la heterodòxia i la transgressió és la base de l'evolució, però transgressió i heterodòxia amb coneixement i acord compartit, jo diria. A veure, curt, has dit? Vàries coses. A mi no em fa patir això que dieu vosaltres. Jo crec que cada generació porta un bagatge i per molt que és veritat que les persones acabem fent el que hem après d'alguna manera i per tant sí que és possible que fem servir molt la tradició que hem rebut escolta, jo crec que la vostra generació té un bagatge diferent de la generació dels vostres caps, encara que no siguin molt diferents, perquè els caps tampoc durem molts anys, l'escoltisme. Per tant, a mi molt no em fa patir, perquè a més hi ha una tradició de pensar i repensar i de seure'ns i de preparar els caus i per molt que fem fer coses als nanos, les pensem, les debatem, no? Jo crec que heu d'estar tranquils i saber seguir fent això que feu i pensar i crear i ara, jo què sé, si fem una activitat, doncs com incorporem, no? Avui esteu gravant amb streaming, que això és la primera vegada que em passa a la meva vida i vosaltres ho esteu fent de la cosa més normal del món. Bé, doncs ja no ho reproduïu, quan nosaltres fèiem taules pedagògiques no fèiem streaming, no? Com que no? No sé, vull dir que no és un tema que a mi em faci patir com que l'escoltisme estigui encallat. Hi ha una dosi de tradició que ja és bona perquè hi ha com un know-how, un poço de coneixement que és important que el tinguem i una part d'innovació que cadascú de vosaltres fa. En els documents que ens veu enviar també parlàveu de la presència. Jo crec que això també és molt important, que cadascú de vosaltres estigueu presents en el moment en què esteu al cau, en el moment en què esteu en una reunió de caps o que sigui, estigueu presents i amb totes les conseqüències. Dir què estic fent aquí, per què ho estic fent, què vull aconseguir i com innovo o no innovo depèn del que faci falta en aquell moment. Però no sé com ho veieu vosaltres, però jo a l'escoltisme i amb les noves generacions estic molt tranquil·la, penso que aneu molt ben enfocats. Soc molt optimista. A veure, d'alguna manera, quan et disposes a fer alguna cosa, l'has de tenir molt ben pensada, perquè et llences a la piscina amb una responsabilitat. Per tant, repensar i compartir és imprescindible quan vols deixar de fer allò que sempre has fet. O sigui, quan has de desaprendre, reaprendre o canviar. Aleshores has de veure el per què, no fer per fer, sinó que n'has d'estar molt segur, has de saber per què ho fas, per tant ho has d'haver compartit, ho has d'haver pensat. I també penso que és important no tenir por, o sigui que no cal sempre fer-ho tot d'una manera molt purista, que si de tant en tant hi ha un moment en què es necessita més autoritat o més endreça, o el que passa tampoc passa res, o sigui que el fet de tenir un objectiu i una mirada i un anar, que hi hagin diferents estils, diferents moments, doncs tampoc no ens hauria d'angoixar. És una mica el fet de ser coherents, de saber cap on anem, perquè ho fem d'aquesta manera, que hi som tots junts i que ho fem per responsabilitat. I el fet de poder acompanyar, sí que està bé estar al costat, però de tant en tant haurem d'anar una mica per endavant per motivar. I de tant en tant haurem d'anar una mica per enrere i donar una empenteta per endreçar. O sigui que, com deia en Pau també, el nostre rol també canvia segons el que es necessita en cada moment per avançar individualment i com a grup, sent nosaltres mateixos. Però haurem d'estar atents a què necessita cadascú en cada moment o cada grup. I allò que nosaltres podem donar, perquè tampoc som infal·libles, ni ho sabem tot. Per tant, també donant-nos permís per de tant en tant equivocar-nos. Doncs bé, jo segur que en repeteixo, però també estic molt tranquil·la en aquest aspecte perquè crec que una de les coses més importants que es fan als caus també és la formació de caps. Hi ha foques i ara suposo que ha canviat molt la nomenclatura perquè a vegades sento alguna i em xoca una mica,
però és formar-nos, reflexionar molt i compartir. I a partir d'aquí, doncs, bueno, fer taca d'oli, no? Si no pot anar tot l'equip de Llops a fer una formació, doncs, bueno, que vagi un i després compartim això que hem viscut i que ens ha anat arribant. I seré, sí. Ara, us llancem una pregunta més i després passarem a les vostres preguntes i a les que ens arribin per xarxes socials. És difícil, triar, però acompanyem l'individu i el seu progrés personal, però també acompanyem grups. De fet, fem projectes en grup. Aleshores, volíem preguntar-vos aquest doble acompanyament, aquesta doble vessant, on està l'equilibri? De quina manera l'hem d'enfocar? Hem de donar prioritat? No? Acompanyem amb un objectiu de fons en un sentit o en l'altre? Són temes que ens remouen una mica. Déu-n'hi-do, no? Bueno, clar, és un grup que està format per individus, no? Per tant, primer els hem de conèixer bé, o tot el que puguem. Poc els nens... Va fent un soroll estrany, no sé, Pipi. O sigui que... Aquest? Sí. No sé. Sí? Vale. Doncs era una mica això, no? Que és un grup... Intentem conèixer molt els nens individualment, que no és fàcil perquè tampoc passen moltes hores amb vosaltres, els coneixeu més a excursions o acampaments, però bueno, sí que és un temps, no? Que es pot conèixer també. El nostre CAU va tenir un moment donat de la seva vida que ens convocaven els pares i feien reunions amb nosaltres i ens demanaven que expliquessin coses dels nostres fills, no? Com els veiem a casa, com eren, com es comportaven, i ho vam trobar superinteressant, no? Perquè era explicar a un cap com tu, com a pare, veies el teu fill i després ell t'explicava com el veia el CAU, no? I era una manera també de conèixer-lo una miqueta més, no? I era una cosa fàcil de fer, una reunió, una entrevista com les que fem a l'escola, que a vegades als CAUs no s'acostuma tant, no? I era una bona idea, no? Doncs a partir de conèixer i de que ells també es coneguin i sàpiguen quins són els seus potencials i què poden aportar al grup, doncs a partir d'aquí és anar recollint el que cadascú dels infants poden aportar en aquest grup i fer-los participar en tot el que es proposa, no? No sé si he contestat bé, però ara l'Anna en complementarà. És que com que treballem juntes estem del tot d'acord. De fet és una mica això, o sigui, el grup té un objectiu al que cadascú hi ajudarà a que s'hi pugui arribar i per tant la nostra feina serà que tothom hi trobi aquest seu lloc, no? Que tothom s'hi senti inclòs perquè d'alguna manera fer evident que cadascú ha fet aquesta petita aportació per aquest objectiu general del grup. Sembla complex, però normalment va sortint, no? Surt. Sí, coincideixo. A veure, jo crec que la feina del CAP és precisament aquesta, és la de veure, quan estem treballant tots junts, com compaginem l'observació que fem de com està funcionant el grup amb l'observació de com està funcionant cadascun dels membres. I llavors l'acompanyament no deixa de ser això, no? En el dia a dia veure com tot ens està funcionant i estar mirant que no se'ns encalli cap engranatge. Quan dieu que s'us encalla no sé què és el que us fa patir, no? En aquest sentit suposo que és la complexitat. Jo diria que la gràcia de l'escoltisme és que sempre es treballa en equip, no? I que en el fons són equips d'equips que van treballant. Per tant, tot i que és molt important en el progrés personal de cadascú i que cadascú hi té un paper, jo si hagués de triar, potser triaria el grup. Hi ha molts altres espais on treballem potser més la persona. Llavors, penso que és una mica la gràcia de l'escoltisme, el treballar en grup, a veure com ens en sortim, com treballem, quins diferents rols tenim, i sense deixar d'observar les persones, observar molt com aquestes persones interactuen en el grup, perquè en el fons estem treballant per tenir
persones que seran solidàries, que se sabran relacionar, que sabran estar a la societat, no? Jo posaria una mica l'accent aquí. Ara no sé ben bé quan dius que us fa patir què voleu dir, no? Però bueno, m'imagino que és la complexitat. Després. Sí. No, jo seguint el que tu deies, aquella idea budista de que nosaltres no som, sinó que intersom. Intersom. Jo soc amb els altres. No som, sinó que intersom. Jo diria que hi ha un acompanyament individual, claríssimament, que n'hem parlat, etc., però hi ha un acompanyament de grup, perquè el grup fa que jo sigui d'una forma, no soc a part del grup, soc en quant que em puc emmirallar, em puc comparar amb el grup, etc. I jo diria que això ho fem, no? L'acompanyament individual queda clar, n'hem parlat, i l'acompanyament de grup el fem quan fem distribució de tasques que es fa dintre el CAU o el que sigui, no? Quan parlem quan ajudem a la gestió dels conflictes que sorgeixen en el grup, doncs estem acompanyant el grup. Quan estem dient que cadascú ha de respondre d'aquelles coses que s'ha compromès i el compromís és amb el grup, no és amb el cel. És a dir, que el tema de l'acompanyament de grup, doncs ajudar-lo a funcionar com a grup. Gestió de conflictes, de feines i tal. És important. Ho fem, però és complementari, evidentment, amb la gestió individual. És a dir, amb l'acompanyament individual, no? Ara. Jo soc cap d'un agrupament i també estic a l'espai migdia d'una escola activa i viva. I llavors crec que a vegades hem creat una mica la identitat del CAU al voltant de no ser el que és l'escola, no? Això no és l'escola. I fins i tot a vegades quan repartim uns papers i uns bolis és com que ens ve al cap això de... Llavors crec que, em pregunto si a partir d'aquests nous projectes que treballen la promoció de l'autonomia, del treball de les emocions i tot això, si ara per fi tenim alguna cosa a treure d'aquests nous projectes o alguna cosa a aprendre, alguna cosa concret. Jo veig els nens i nenes de l'escola amb un treball d'autonomia molt important i penso com traslladar això al CAU, i si teniu alguna idea. De fet, la idea és fer això en plan debat obert, vull que no només sigui pilota, sinó que surten respostes o intervencions d'aquí, aixequem la mà i demanem torn de paraula. A veure, de fet, quan parlem de que treballem amb l'alumnat, l'autonomia i el fet que ells puguin decidir, triar i no haver d'obeir tot el dia, diguem-ne, sí, respectar unes normes, però sí tenir una certa llibertat per fer, decidir, triar, conversar. Segurament això es nota al carrer, perquè són nens que pregunten més i que, a més, saben, si els teniu al CAU, doncs que les coses que són possibles s'arriben a fer. O sigui que jo diria que el tema de la possibilitat de fer coses i el fet de sentir-se capaços, doncs segurament el tenen com més desenvolupat, perquè ho han tastat, han fet coses, han decidit on aniran d'excursió, o han organitzat una petita empresa, han fet coses, i per tant, en el moment en què estiguin en el CAU o en un altre entorn, doncs ja tindran com uns passos fets en aquest sentit i per tant estaran més actius i us faran més propostes. I a vegades potser una proposta que els hi feu vosaltres us diran que no els agrada. Això també hi hem d'estar una mica a vegades preparats. I de fet no és que ens estiguin contestant malament, sinó que els hi hem donat la llibertat de poder opinar.
que a vegades això ens pot saber greu segons com ens contestin. Ho han de fer amb educació, però poden no seguir sempre allò que nosaltres els hi proposem. Això potser és alguna cosa que a vegades ens pot ressonar malament, no? De dir, ara podríem fer això. Ai, doncs a mi no m'agrada això, jo m'estimaria més fer. Mira aquest, ja està. No? Sí. Bueno, entendre una mica que si els hi donem unes possibilitats, doncs haurem d'entendre, no? Que si no és una norma que hem establert de manera clara, doncs que no és que ens estigui contestant o que sigui desobedient, sinó que està cooperant i dona el seu punt de vista. No sé. Tu vols dir res? No. No sé, només dir-vos que jo crec que això que el CAU no és l'escola era molt important quan nosaltres érem petits, que l'escola era tan diferent. I ara, tant us ha de ser això. Vosaltres feu el que creieu que hagueu de fer i l'escola també. Si resulta que tots acabem fent el mateix, doncs potser és el que fa falta en aquell moment i no passa res, perquè per sort l'escola ha evolucionat molt i sembla que encara li estem donant una altra embranzida i encara evolucionarà més. No us hi poseu pedres al fetge, el que ha de fer l'escoltisme és el que ha de fer l'escoltisme. Si l'escola també ve cap aquí, fantàstic. Jo crec que avui en dia no té problema. Jo afegiria que això de fardar que els del CAU fem aquestes coses tan extraordinàries i aquesta educació tan progre i tan interessant, doncs ara això ja no podem fardar gaire. Perquè hi ha moltes escoles que fan coses que diuen com aportaré al CAU allò que aprenc a l'escola. Tota la gent que sou mestres i que esteu treballant en l'educació formal, a l'escola diríem, i al CAU, podeu veure que hi ha un trasbasament bestial, diríem, d'idees. Però és natural. Quanta gent de CAU està també en el terreny educatiu. Tu estàs al CAU 4 anys de cap. Jo també vaig estar 4 anys, cap d'agrupament i aquestes coses. I molts anys vaig estar. Però he estat tants anys o més encara a l'escola. Per tant, vol dir que tot el tema de l'escoltisme, i la Imma ho sabem perfectament, tot ho hem aportat a l'escola formal i a la universitat. Quan fem grups a la universitat, dius, mira, això és un CAU perquè fas grups de no sé què. Això ho faríem amb una formació de formadors habitual, natural. O sigui, cada vegada hi ha més gent que fa coses dintre del món formal i per tant vol dir que la gent del CAU més jove, entre cometes, pot ser que digui, ostres, ho fan millor a l'escola que no nosaltres al CAU. Bueno, és que aquells a l'escola potser és un cap que ara en té 25 o 30 i que té molta pràctica i tu en tens 19 i no tens gaire pràctica i potser ho fa millor a l'escola. És molt possible. Per tant, jo diria que el tema de les comunitats d'aprenentatge que deies tu, que vol dir la complementarietat i que tots hi participem, és molt important, que tots podem aprendre. Però també diria una altra cosa, i és que potser no aprofitem els recursos. Per exemple, una cosa que em va proposar ahir una també excap, que ja té més anys també, bueno, això, no tants com jo, però vull dir també en té uns quants, diu, ostres, com és que, quan parleu del mètode, parleu de l'escoltisme, així com a Minyons i allò del Senat, el Senat vol dir uns vells, diríem, que venen i els expliquen les coses que estan fent, diu, per què no feu debats de Senat? És a dir, gent com vosaltres que treballeu a escoles i a l'institut, que també de tant en tant, un cop a l'any, participin en taules rodones per dir què ens dieu als CAPs i a la gent que estem a formació, etc., que portem, els pedagògics, etc., què ens dieu des de la vostra visió, des de la universitat, des de l'institut, des d'instàncies diverses, perquè això enriqueix la cosa. Per tant, és una oportunitat interessant, que tots puguem participar i col·laborar. De fet, aquí està passant això, col·laborem, però cadascú decidirà el que vulgueu, tu el teu agrupament decidireu el que us sembli vosaltres, no? Però que no sigui que decidiu coses perquè desconeixeu una cosa que existeix. Una cosa que a mi em sap molt greu és quan veig un document publicat que dic, però si n'hi ha un molt més bo que aquest, que és l'autor, que és el Jaume que el va fer, i qui ha publicat aquesta misèria de document? Però si n'hi ha un boníssim, on és aquell? Llavors s'ha perdut. Doncs no ho perdeu, ostres, que és important. És a dir, podem aprendre, no perdent coses, sinó a partir de coses que hi ha, millorar-les. Això és la Carmi Love-Smith, que diu això de la redescripció representacional. Estem redescrivint constantment coses, per tant les millorem. No les inventem i les fem pitjors. I amb això, a l'escola i la gent d'escoltisme, que ara sou profes d'escola, podeu aportar moltes coses i no ho aprofitem. Coneixement distribuït i compartit. Una idea, però no l'aprofitem. Jo diria. Aprofito el link, el 27 de gener hi ha el quart vespre de mètode, hi haurà un abans, que tindrem el Jaume Carbonell que ens explicarà diferents metodologies que s'estan duent a la
pràctica, no només a nivell formal, sinó en general. Ha fet un llibre molt interessant i jo crec que també contestarà molt la pregunta que has fet. Alguna altra pregunta? Ja que de moment no surt, no sé si funciona això, ja que de moment no surt cap altra pregunta, jo tenia una pregunta que us volia fer perquè al CAU tenim una part molt important de planificació, d'organització, tots els caps que han hagut de preparar un campament i un dossier de campament ho saben molt bé, però una part tan o més important que és espontània de temps lliure vivencial dels infants. Com podem fer un acompanyament en aquest temps lliure dels infants o si l'hem de fer o no l'hem de fer? Què creieu? Jo entenc que l'acompanyament el feu sempre i és una cosa que és inherent en el fet de fer de cap. Acompanyar no vol dir intervenir, senzillament observes, si no s'ha de fer res no es fa res, però hi ets, i els infants saben que hi sou i vosaltres esteu allà observant moltes coses. En el temps de lleure és quan cadascú s'expressa com és i és quan més pots veure què realment, per quin moment està passant cada persona, com interactua amb els altres. Per tant, són moments per vosaltres com a observadors molt rics i que val la pena aprofitar-lo. Però això, ser-hi, jugar, és divertit i està a la mar de bé i et permet observar coses sense haver de planificar massa ni haver-hi de posar una intenció especial, crec. S'acaben les preguntes i les respostes. Jo només una cosa, i és que em crida l'atenció a uns caps, estic pensant en dues caps, que diuen, fem aquesta planificació, aquesta feina que estem fent al CAU i tal, i ara tenim pati, no? Tenim pati. Temps lliure. O sigui, i anem al parc de Barcelona i veus dues o tres caps assegudes allà a un banc i els nens jugant allà. I llavors dic, ostres, que estem fent imitació de l'escola, que és hora de pati i tal. Jo diria que al CAU no hi ha d'haver pati i activitat, el CAU és la vivència de tot. Per tant, allò de temps lliure, en el sentit que ara és pati i ara no és pati, no, fem un tipus d'activitat, fem una altra. I pot ser que tu intervinguis més en una activitat o en una altra, però no vol dir que ara, com és temps lliure, vol dir que els caps ens retirem a fer el cigarret i llavors els nanos juguen com si fos el pati de l'escola, no? Bueno, això ha passat, però a mi em crida l'atenció, això. Jo diria que no, perquè a vegades fa una cosa molt formal i ho fan tan bé que tu et retires i ho fan ells sols, no hi ets tu observes. O estan al pati i tu jugues amb ells, diríem. És a dir, que no fer la còpia del tempo, dels temps habituals escolars. 2 hores, 1 hora, descans i ara una altra cosa. No, hi vaig al CAU i tota la tarda estem vivint allà. No hi ha temps lliure o temps no sé què. Tot és mig lliure, tot és mig... Intervenim més o menys depèn del moment. M'ha estranyat això de... No dic el que tu has dit, però de l'exemple concret que m'has recordat que treballem i ara tenim temps lliure. Bueno, el temps és lliure, ho fem, no sé. I l'acompanyament, diria d'acord amb l'Imma, que és en tot moment, però tot moment no vol dir que estiguis tot moment a sobre, sinó que tot moment et saps distanciar o et saps apropar, depèn. Doncs el temps lliure estaràs parlant molt a prop d'un nano o d'una nena que justament necessita que estiguis a prop allà, justament, i no esteu fent cap activitat especial. Jo diria trencar els esquemes escolars de temps lliure o temps de treball i fer espais de vivència. Ens arriba una pregunta. Hi ha agrupaments escoltes de molts tipus i alguns veuen més de la tradició, altres han evolucionat cap a altres vies i hi ha diferents realitats. I aleshores arriba una pregunta que és com acompanyem el progrés personal dels infants i joves en el sentit de si
què opineu de l'explicitació d'aquest progrés personal? Si hi ha d'haver un marcatge d'objectius evolutius que es proposa el propi nen, si els CAPs han de tenir un currículum escolta de referència per anomenar-lo, fer el símil amb l'escola o no, de quina manera els hem de fer partíceps, si hem de tenir unes idees de referència o ha de ser lliure i cada infant s'ha de fer el seu camí, les famílies també com si han d'intervindre en tot això o no, o si simplement els hi hem de comunicar o no. Bueno. Mira, jo sobretot penso que ha de ser molt natural, o sigui, res massa estudiat o artificial o sigui, que ha de sortir del cor de l'ànima i de la necessitat. Això et dic jo, és el meu pensament, vull dir, exactament jo no sé quina és la filosofia que per vosaltres és no en aquest sentit, però allò que el permeten al nen poder ser ell mateix ha de tenir la suficient llibertat com per sentir-se volgut com és. I aleshores segurament que hi ha alguna cosa amb la que ens proposem com a objectiu comú i amb la que jo avançaré, sigui de responsabilitat, sigui de col·laboració, sigui del que sigui, i que ho podem parlar, ho podem comentar i per tant és alguna cosa amb la que clar, sóc jo qui he de fer aquest camí, per tant sóc jo qui ho he de voler, que això sigui així. Ho entenc d'aquesta manera. No, o sigui, em sobta aquesta idea d'aquest objectiu personal d'aquest nen, del seu propi caràcter i manera de ser, ens l'hem de programar d'alguna manera, no sé, Jo per això penso que ha de ser una cosa que parteixi de la vivència, de la necessitat en aquell moment i d'una necessitat de la mateixa persona que nosaltres el podem acompanyar a que ho vegi i que pugui veure les possibilitats de fer aquest progrés. Però està disfrutant en aquest moment, o sigui, està en un espai que penso que li hem de donar aquesta seguretat de que ja és bo això que passa. I, no sé, jo ho veig com que hauria de ser molt relaxat, no sé. Jo també, no? El que passa és que sí que hi ha moments, si estan treballant en grup i té una responsabilitat o ha assumit una responsabilitat, sí que és veritat que d'alguna manera ha de rendir comptes d'aquesta responsabilitat. Si s'ha encarregat de trucar als autocars i no ho ha fet, doncs aquí ha fallat alguna cosa. Haurem de valorar una mica perquè això no ha passat, perquè no has trucat als autocars, has tingut algun problema, com et podem ajudar la propera vegada. No des de la qualificació, de ho has fet bé, malament, sinó des de l'ajuda. Dir, si això no ho has aconseguit, doncs què necessites per poder-ho aconseguir? I crec que s'ha de compartir aquestes situacions i aquest progrés s'ha de compartir. De fet, al CAU es fa el compromís i es fa la promesa. Sí que a vegades hi ha compromisos com molt d'aspectes personals que tampoc està a les mans dels nens poder-los assumir i poder-los... I aquí sí que s'hauria de jugar amb la part aquella de que tot sigui assolible i no posar-se compromisos com molt difícils per ells. A mi el que se m'acudia quan fèieu aquesta pregunta és que suposo que això no us passa només amb el progrés personal, sinó que us deu passar una mica amb tot, amb aquest procés que esteu ara de confluència. Llavors, potser l'important en aquest moment és que, no sé, que cada agrupament o cada moviment miri la seva tradició, la valori, la seva història i a partir d'aquí comenceu a construir junts. Tampoc hi ha una tradició que sigui més bona que una altra. En principi, si ho fas convençut i ho entens i ho apliques bé i tot plegat, tot pot estar bé. Coincideixo amb elles, el progrés personal ha de ser assumible per la criatura que ho ha de fer o pel pioner i que ha de ser una cosa que s'ha de plantejar ell i que nosaltres l'hem d'acompanyar, però sí que és veritat que dins l'escoltisme hi ha tradicions molt diferents en aquest sentit.
Llavors, com vosaltres que esteu intentant de fer una cosa nova tots junts, respecteu tot el que hi ha, tot està bé i a partir d'aquí intenteu construir alguna cosa amb què tots us sentiu còmodes més o menys, que suposo que és el que és més difícil, però és el que s'ha d'intentar ara. I diria això que jo de vegades penso que en el món educatiu o així, jo què sé, de vegades pensant en els deures de la canalla d'avui en dia, les escoles encara posen deures, ostres, estem posant més feina a la canalla que el que nosaltres som capaços de fer com a adults, i amb el progrés personal de vegades també passa una mica això, els hi posem molts objectius i tu què te treballes tu com a persona, Potser es tracta de que treballem els nostres i a partir de l'exemple els nanos també ja ho veuran, o no, o potser també els hi hem de posar petits, no sé. En tot cas jo crec que és un debat interessant i que a partir del que cada moviment o cada agrupament està treballant heu de construir. Hi ha feina aquí, em sembla. Jo també seguint amb això, hi ha dues coses que a mi em sonen una mica estranyes ara, i és quan parlem de model de persona i etapes de progrés personal. Això és algorísmic total, a veure, 1, 2, 3, 4, si la persona ha de ser d'aquesta forma, no sé què, i etapes de progrés personal. Jo diria que dintre l'escoltisme hem fet documents i s'han explicitat coses de models de persona i etapes de progrés personal, jo diria per incompetència. Per això ho han fet. Per incompetència vol dir perquè no confiem que la gent és capaç de pensar-ho i fer-ho. Per tant, com els caps són jovenets i tenen 18 anys, com que tinguin una mena de directrius perquè sàpiguen per on caminar. I per tant fem aquestes etapes. Però els que les feien suposo que deien això s'ha de relativitzar, però si no saps com començar, això va bé com a guia. Com a guia. Com a idea. Però clar, model de persona, jo no vull pas que agafin la meva filla i faci una mena de model de persona de no sé què. O etapes de progrés, depèn de cada persona, depèn de cada nano. Per tant, jo diria que aquests documents estan redactats amb aquests termes, però són relatius. Quan més gran ets i quan més experiència tens dintre l'educació, veus que allò tu reinterpretes com et sembla, no? Però el que sí, jo diria, és que hi ha alguna cosa que ens mou a tots, que són aquells valors, les seves conviccions. Jo m'apuntava aquí, per exemple, home, doncs a mi m'agradaria que fossin sensibles, que fossin capaços de ser empàtics, que no fossin freds i sàpiguen connectar empàticament amb un altre, o que siguin autònoms, o que participin, el que heu dit vosaltres, o la socialització, o la col·laboració, o respondre davant de compromisos que després confien en tu, etc. Aquestes 4 o 5 idees que acabo de dir ara ja són suficients per mi. Aquí hi ha totes les etapes de progrés personal, model de persona, etc. O sigui, persones que tinguin unes característiques, no que tinguin, no, que desenvolupin, que treballin unes característiques que són prosocials, són pro-humanitat. I jo penso que aquestes les fomentaré, les aplaudiré, ajudaré a que funcionin millor aquestes. Ara, els nivells, no sé què és això, de cadascú, no? Però aquí volem que siguin persones participatives, que responguin, que col·laborin, etc. Doncs jo diria que això és la part principal. I per tant el progrés personal va per algunes d'aquestes característiques que són aquells valors que dèiem abans, i a tu què t'importa? Doncs això, que a tu t'importa, potser és el que fomentes, també, no? Ara, els escrits i tal són com a guies i va bé. I quan un cap té 18 anys i dius, és que no sé per on començar, doncs allò ho mira i va bé, l'orienta. L'altra cosa és que quan un cap aplica allò, a rajatabla, no? O aplica, pensa un cap experimentat, què fas, home? Això és com a idea, no cal que sigui així. És que una sisena és de 6, aquesta és de 5, doncs ja una sisena, és una cinquena. És igual, és que han de ser de 12 les unitats per fer 2 sisenes. Clar, un cap nou o rígid o no sé què. O sigui, una cosa és la idea, i l'altra cosa és que aquesta idea s'ha d'interpretar amb la realitat i amb el teu criteri. I aquí afegiré més una paraula, i és que nosaltres quan aprenem coses el que fem és construir criteris educatius. Els teus criteris educatius van més enllà de llistes o d'escales. És important aquests criteris. Sí, hi ha una pregunta allà, més o menys hem d'acabar, és l'última intervenció. Hola, bona tarda. La meva pregunta és, si ens creiem realment a lo de l'acompanyament i tot això, són realment necessaris els dossiers de campaments? I en el cas de que sí que ho siguin, sí,
que si ens creiem realment l'acompanyament i partir de les necessitats dels infants i dels joves i tot això, són realment necessaris els dossiers de campament, sobretot la vessant pedagògica, i si segueixen sent necessaris per a qui? Per al desenvolupament dels infants i joves o per la seguretat, tranquil·litat, de tenir el control per part dels CAPs? No, ja, però que em demanin torn, vull que vulgui respondre qui vulgui respondre. Ningú. Respondre el que puc saber. I sabrà més, no? No. Bueno, cal programar, jo no sé si en format dossier o no, però sí que és veritat que hi ha aspectes que s'han de programar, d'alguna manera consensuar amb l'equip, amb els altres CAPs, i està bé que quedi recollit en un document, en un escrit. No sé, el format dels dossiers, si us dona molta feina, suposo que sí, no? I també hi haurà una part que és molt normativa, per poder sortir, doncs hi ha una part legal que és important que estigui assegurada. Però nosaltres a les escoles no ens passem la vida programant i jo crec que hem anat cada vegada més perquè sí que pensem que hi ha molt d'aquest temps que es pot aprofitar acompanyant els nens precisament, no? I no omplint papers. Però sí que també és bo deixar recollides, documental que fem perquè algú vindrà darrere, vindrà després o simplement per després poder avaluar el que hem fet, com ens ha anat. Hem de millorar, hem de canviar alguna cosa, si no tota la ment, no sé, s'oblidaria i penso a mi se m'aniria del cap. Sempre allò que ens sigui útil. O sigui que si potser aquest dossier no és prou pràctic o prou útil, doncs l'haurem de revisar. Però sí que per endavant haurem de pensar què volem fer, quins dies hi anem, oi? I quatre idees que sí que suposo que s'han de consensuar i quan les deixes posades per escrit, a vegades te n'adones que allò que has compartit amb l'equip doncs ha quedat clar d'una manera determinada, perquè si no a vegades es donen coses per suposat. O sigui que ara, fins allà on ens sigui pràctic i útil, i si no és que s'ha de canviar la forma de la programació, entenc jo. Hi ha alguna part normativa, evidentment, que segurament s'exigeix, però la part dels dossiers que tu dius, per exemple, pensant en alguna persona per casa que fa aquestes coses, veig que és una reflexió molt interessant. O sigui, depèn com els corregeixen. Quan van a presentar el dossier hi ha un adjunt o hi ha el responsable branca o el que sigui que valora aquell dossier, doncs ja depèn d'aquesta persona com fa la valoració. Quan hi ha un diàleg amb aquesta persona, diu, ostres, això és molt interessant, aquesta activitat, perquè no feu tal cosa. L'ajuda resulta que el fa créixer. És a dir, que depèn de com es fa. Si el dossier es fa com una cosa que s'ha presentat com un càstig i només purament administratiu, és un desastre. S'ha de reduir, hi ha una part normativa que s'ha de reduir perquè és feixuga i quan més redueixi millor, però una part de reflexió de l'equip i tal que és fantàstic. I si té una bona valoració per part de l'adjunt o per part del responsable, com li digueu a cada lloc i tal, ostres, el cap surt estimulat. O sigui, m'ha dit l'adjunt o m'ha dit no sé què, que això, fantàstic, més podem fer castells. I per què no fem no sé què? Jo diria que si tu et toca corregir, entre cometes, dossiers o donar-li vistiplau, pensa que estàs tutoritzant aquells caps per ajudar-los a fer-los millor. I si un ho fa molt bé, li dius, per què no vens a explicar-ho als altres, això? És una forma de coneixement distribuït. Ara, quan hi ha molta normativa o molt càstig, diríem, de paperassa, doncs és mal rotllo, s'ha de reduir. Però no menys tindria la part positiva pel cap. Ostres, allò val la pena, És com un TFG, És un treball de final de grau, doncs que això he fet jo i ho fas cada any. És interessant. Ara, reduir burocràcia és complicat, Ha quedat un tema per aquí davant pendent. Jo també volia llançar la pregunta així. Hem parlat d'acompanyament als infants i joves en el seu progrés personal i a mi em balla una mica, i ara també així una de les coses que potser ens diferencia a les tres associacions, però que en el fons parteix de la mateixa arrel, és l'acompanyament espiritual.
on queda? Qui acompanya què? Com podem acompanyar espiritualment si no estem remoguts per dins? Qui ens ha de remoure a nosaltres? Així, per... Oi, abans. I a tu què t'importa? I a tu què t'importa? Això és la resposta. I a tu què t'importa? Doncs això. Jo faig servir un esquema de 4 boles i a la intersecció de les 3 boles, que és l'emocional, la social i la cognitiva, hi ha una part allà, que és la dimensió de valors. Hi poso valors, dimensió transcendent, espiritual, etc. Està allà. Una barreja de la part social, cognitiva i emocional. I per tant, no li dono més valor a aquesta part que a les altres. És dintre la intersecció d'aquestes 16 àrees que faig servir aquell dibuix de les 4 boles, això amb aquell llibret fa surt això, doncs a cada intersecció veure què hi surt. I aquesta és una, però també n'hi ha més. I jo diria que en totes aquestes àrees, en totes les boles, depèn del que tu t'importi, per això dic, a tu que t'importa, ho faràs aflorar més o menys. La gent que ha col·laborat en temes de cooperació, etc., tota la part social doncs, li interessa moltíssim, perquè ha anat a un camp de treball en un país determinat, a l'Uruguai aquest estiu, i quan torna diu, ostres, tu, això és una cosa importantíssima. És a dir, què et mou a tu? Doncs fes-ho valdre. I jo seré més capaç més d'acompanyar amb alguna cosa o amb una altra. Amb què seré més capaç d'acompanyar? Amb allò que et mou a tu, amb el que a tu t'importa. A tu què t'importa? L'acompanyaràs més. I per tant no pensem que tots farem de tot i al mateix nivell. No, jo em sentiré més còmode amb algunes coses i més amb unes altres. Els especialistes en tècniques i fent usos i muntar branques i fer taules estranyes, aquelles de pionerisme dels anys... Jo sempre els he mirat perquè dic, hosti, tu, ens fotem un embolic amb les cordes, però fer un usos i tal. Però allò els mou molt i a més forma part de l'autonomia i tal, que soc incapaç. Doncs jo diria que hem de descobrir entre tots quines coses ens mouen i amb aquestes coses podem acompanyar més. En el sentit de no manar, sinó d'anar al costat, etc. Encara que una vegada vagis al darrere, altres al davant, però en general diríem el tema d'anar al costat. No? Per mi no és que sigui un conflicte això, sinó que cadascú li posa intensitat en llocs o en espais diferents. Jo també ho veig així com el Pau. Jo crec que forma part de l'acompanyament, no? I que quan observem i acompanyem amb una persona l'observem amb la seva globalitat. Però sí que és veritat que com a observadors també modifiquem la realitat, no? I veiem una mica les coses que nosaltres creiem, les coses que pensem, que per tant hem de tenir un bagatge també per poder treballar això. Entenc que des de les diferents associacions teniu una visió diferent i que això és una de les coses que us faran avançar, no sé cap a on, però avançar, no? I que a partir de la realitat que viviu cada un i del que creeu cadascú de vosaltres, doncs creareu una nova realitat. Escolta, que segurament, així com les escoles també ara tenen molta més autonomia, vosaltres potser també fareu el mateix, i cada agrupament se sentirà més lliure de poder actuar d'una manera o d'una altra en funció del que creu. Sí que penso que hi va haver un moment social en què tot el tema espiritual estava com a mal vist i una cosa que sonava retrògrada i que més aviat a tots ens feia, fins i tot els minyons escoltes ens feia una mica de cosa, diguem, i que penso que ara és un moment molt més obert i que la gent està participant d'espiritualitats molt diferents i que tothom pensa que té un cos físic, un espiritual, un mental, un transcendent i no sé quants cossos tenim, ni quants xacres, ni quantes coses, i que per tant potser és molt més senzill per vosaltres ara posar-vos a treballar aquest tema perquè el podeu mirar des de molt polièdric i que us hi podeu sentir molt més còmodes i podeu arribar molt més fàcilment amb un acord. Ara, entenc que aquí estàs entrant també amb allò que dèiem dels sistemes, que el CAP ha d'estar acompanyat i potser el CAP d'agrupament també, i com en tots els aspectes de la vida, que s'ha de treballar des de diferents parts. Però és interessant, teniu feina a fer i pot ser molt bonica. Jo aquí el que veig és aquest respecte, o sigui, el fet de respectar que aquest humanisme o aquests valors o aquesta espiritualitat que es puguin
compartir cadascú des de les seves vivències pròpies. I entenc que d'alguna manera, si ho fem amb aquesta mirada més llarga, o sigui, sortint de nosaltres mateixos i de les nostres soles creences i podem entendre que les persones som diferents, doncs ens serà molt més fàcil fer un acompanyament molt respectuós a tots els infants i a totes les maneres de pensar. En aquest sentit ho veig així, sense prejudicis i amb respecte. Bueno, acompanyar, etimològicament, ve d'acompany, del baix llatí, quan ho busquem al diccionari, companio, companionis, que comparteix el pa. I vosaltres avui no ens heu compartit el pa, però ens heu compartit reflexions i que us estem molt agraïts. Donem per acabat aquest vespre de mètode, emplacem a tots els CAPs, responsables pedagògics, formadors, formadores, que el 12 de gener és el tercer vespre de mètode, parlarem sobre l'entorn i la implicació amb l'entorn. Ens acompanyaran persones de diferents també bagatges i procedents amb diferents visions sobre el tema. Xus Martí, Miquel Àngel Sombra, però també ambientòlegs, diferents persones, encara hem d'acabar de concretar. I el quart ja us hem avançat, que és el 27 de gener, que com venen també després de vacances, el Jaume Carbonell ens parlarà sobre les pedagogies del segle XXI. Moltes ganes de tornar-vos a trobar, sigui aquí o per streaming. Moltes gràcies.